Bé, hola, bona tarda. El primer dels subsidis, titulat Celebrar la Misericòrdia, ha estat escrit pels professors doctor Pietro Angelo Moroni i Monsenyor Angelo Lameri, i pel fet de ser el primer s'hi ha incorporat una presentació feta per l'arquebisbe de Tarragona i president de la Conferència Episcopal Tarragonense, Jaume Pujol Balcells. És un llibre principalment destinat a totes aquelles persones que han de preparar o dirigir una celebració litúrgica durant aquest any sant de la Misericòrdia i pretén mostrar aquells elements que es poden adaptar per tenir sempre present la misericòrdia de Déu. És per això que els 3 primers capítols estan enfocats cap a aquest àmbit. El primer de tots se centra en aquells moments de l'any litúrgic que es poden destacar o que s'hi pot fer més èmfasi, com poden ser els temps de Quaresma, Setmana Santa i Pasqua, la solemnitat del Sagrat Cor de Jesús o la festa d'exaltació de la Santa Creu. El segon està dedicat als sagraments. Fa 4 pinzellades de la relació entre el baptisme i l'unció dels malalts amb la misericòrdia i introdueix algunes idees més importants del sagrament de la reconciliació que trobareu més desenvolupat en un altre dels subsidis. En canvi, para especial atenció a l'Eucaristia, més en concret en les seves parts i en algunes misses especials, és a dir, les misses de la Mare de Déu, les misses votives o les misses per diverses necessitats. Preguem junts és el títol del tercer capítol i resumeix prou bé el seu contingut, ja que se centra en els moments i en llocs de pregària, en les devocions populars i en com els podem convertir en instruments per experimentar o ajudar a viure l'any sant. El quart i últim capítol és molt diferent dels anteriors, precisament perquè està destinat a tots aquells cristians que vulguin seguir la pràctica de la Lectio Divina en el context del jubileu. I per això presenta 3 paràboles acompanyades d'algunes pistes per facilitar-ne la meditació i els salms per ajudar en l'oració. Una de les principals característiques de celebrar la misericòrdia és que inclou al final de tot i explicats de manera molt concreta el ritu d'obertura de la Porta de la Misericòrdia a les esglésies particulars que es va celebrar el passat 13 de desembre de 2015 i la celebració conclusiva del jubileu a les esglésies particulars, que se celebrarà el dia 13 de novembre de 2016, just una setmana abans de la celebració a Roma. Finalment, hi podeu trobar també la partitura de l'himne oficial de l'any sant de la Misericòrdia, titulat Misericordes Sicut Pater. Ja per acabar i a tall de conclusió, és una bona guia per conèixer aquelles parts de les celebracions que cal destacar o que s'han de cuidar per aconseguir que els cristians tinguem sempre present aquest jubileu, però en certes ocasions és necessari aprofundir més i complementar-la amb altres materials pensats especialment amb aquesta finalitat. Alguns d'aquests materials litúrgics, però també pastorals, els podeu trobar a la pàgina web del CTL i estan oberts a tothom. O si no, també ho podeu consultar a alguns dels subsidis, com poden ser els salms de la misericòrdia, les paràboles de la misericòrdia o la confessió, el sagrament de la misericòrdia, que tot just ara